Ens acabem de despertar. Aquesta és la caseta, perquè sentíem un soroll i resulta que justament aquí hi ha un mono. Aviam. Cuita. Al costat de casa, nens. És un mono aullador d'aquests. Són tot negre i foten uns crits a vegades. I res, que estaré aquí una estona mirant de mono a mono. Apa, adéu.